Jo soc la Mar, Perfecte. pues res, soc bombera en pràctiques, tinc 25 anys i res, començo a fer les pràctiques aquí a Cerdanyola, per Gros. I Estàs contenta? estic molt contenta. Estic enamorada del Gros Índia. Ah, sí? Jo també. Sí. Havies fet campanyes abans? Tenies contacte abans amb bombers? Sí, o sigui, quan vaig començar a opositar, vaig fer una campanya a Mollet de conductora de l'OCM i després també he fet abans vaig fer una campanya a Aragó. I arrel de la teva experiència de forestal vas dir, això m'agrada. Bueno, no, això va ser ja sabent que volia estar... Bueno, quan ja estava opositant va ser on jo vull treballar això abans de... Ja ho tenies decidit d'abans. Sí. Bueno, és com una família, no? Bombers, comparteixes moltes hores i fas molta convivència. Tens alguna història així divertida que t'hagi passat durant algun servei o en el parc? És que quedar-se amb una és molt difícil. Jo el que et puc dir és que he rigut molt, m'ho he passat molt bé, he tingut molts bons companys, he tingut la sort de tenir molts bons companys i una anècdota en concret no t'ho sabria dir. El que sí que la part de convivència i la part d'estar bé amb la gent en el torn és fonamental. Hi ha gent que considera que no traspassa la feina i no és veritat. O sigui, la bona convivència i el bon ambient fa que la feina surti millor. Bueno, i també parlem de que és tot molt únic, però suposo que també té una part fosca. Quin ha sigut els teus pitjors moments com a bomber? Bé, jo vaig tenir la desgràcia que un germà meu es va morir treballant de bomber i a mi això em va afectar moltíssim. Ara, amb la perspectiva dels anys, ja ho he anat aprenent, diguem-ne, amb el temps, evidentment, a portar-ho millor. Per mi va ser un moment molt dur, el pitjor moment meu de bombers. I aquesta situació, aquesta vivència, et va fer replantejar el de seguir com a bomber o potser volies deixar-ho estar? No, en cap moment em va passar pel cap. Jo crec que també un tributo al meu germà també és continuar la feina, no? I al final vam entrar junts, els dos ens agradava molt i jo crec que el millor reconeixement és que jo continués. De fet, ho porto sempre amb mi, diguem-ne, en els moments que treballo, treballo una mica amb ell, també, sempre. Jo crec que és el millor homenatge. Marc, tu te'n recordes el primer dia que et vas vestir i vas dir avui és la meva primera guàrdia? Te'n recordes d'aquest moment? Home, sí que me'n recordo. La veritat és que no me'n recordo del primer servei. I al primer moment, la sensació que et vas posar l'uniforme i vas entrar de guàrdia? Sí, jo estava molt contenta després de passar per una... Bueno, primer la idea d'opositar, passar per l'escola i després aconseguir estar aquí. Va ser no només el dia de posar-me la roba i entrar de guàrdia, sinó els dies d'abans. I també jo crec que va ser el dia també que quan vaig agafar el camió per primera vegada en servei. O sigui, després, al tornar al servei, jo crec que això també va ser molt guai. Bueno, jo que acabo de començar, tot just acabo d'aterrar aquí. Benvinguda. Gràcies. Tens algun consell per donar-me com a bomber veterà? Mira, el consell que et dono em sembla que ja m'ho has dit tu. Vens a treballar contenta, vens amb la millor de les teves predisposicions, a donar el millor de tu, i jo crec que amb això ja tens molt de guanyat. I aleshores és mantenir una mica aquesta flama de la il·lusió del primer dia. Jo encara la tinc i aleshores doncs, jo penso que amb això n'hi ha prou. La voluntat de servei és sempre mantenir-la, que jo crec que és el nostre pal de paller, i aleshores pensar que tu vens a un lloc que vens a ajudar a la gent i al mateix temps és el teu progrés personal i professional l'has d'incorporar com una cosa natural i tenim una gran sort, bombers, que és un treball d'equip que t'obliga Nosaltres som com un rus d'abelles, no? Que una abella sola és poc, però junts som molt.
i aleshores tenir aquest concepte de treball en equip i de pertinença a una organització que el que fem val la pena.